una demostració de les Puntaires de Reus, un taller de plantes per a infants, un vermut solidari o diverses actuacions musicals. Aquestes han estat algunes de les activitats que s'han dut a terme durant la tercera Festa de les Flors, una festa que cada any s'ubica en un lloc diferent i que té com a objectiu recaptar diners en favor d'alguna associació o fundació dedicada a alguna malaltia. Tots els cèntims recaudats en la festa d'avui aniran destinats al Centre Neurorehabilitador Mas Sabater. El servei té molts de projectes nous per encetar i amb els cèntims recaudats, doncs, o bé es donarà suport a aquests projectes d'activitats per a persones afectades amb malalties neurodegeneratives o bé a l'adquisició d'equipament que s'ha d'anar renovant cada any. La festa d'enguany ha rebut el suport de Reus Ciutat de la Música. Aquest any tenim una diferència, que hi ha a disposició d'en qui en sàpiga un piano per poder tocar lliurement. Qui vulgui passar i tocar el piano, vull dir, és un oferiment que se'ls fa a través de cultura, de que la gent pugui promocionar-se la cultura també. A la festa hi han col·laborat diverses entitats i voluntaris, com també iniciatives privades. Durant tot el dia s'han pogut adquirir plantes que s'han elaborat al taller de plantes i flors del Centre Cívic Migjorn. Tota la feina que fem nosaltres els dilluns al taller de plantes, que plantem les plantes, que recollim, que fem un intercanvi de plantes, l'hem recollit i la portem aquí, i amb els diners que recollim els donarem totes a la Fundació del Mas Sabater. Els diners recaptats en les dues edicions anteriors es van dedicar a l'Asperger i a l'hemiparèsia infantil.